Home, hòstia, supercontent, molt content. És un premi a una temporada, el millor equip de la temporada, però jo crec que és un premi a la trajectòria. És un premi a la trajectòria d'un equip, d'un club, d'una entitat, que és els Terrassa Reds, que és anem de vermell, som molt de Terrassa, i portem molt de temps, 32 anys ja d'història, lluitant per aconseguir o per assolir un cert nivell competitiu, no? Ara estem a primera divisió nacional i molt contents de també el reconeixement de la ciutat. Tot suma, és a dir, tot suma, i s'ha de sumar des de lo més petit, s'ha d'anar creixent i s'ha d'anar incorporant coneixement, incorporant massa social, incorporant nens a l'estructura del club. I tot això tenim clar que és un esport que creixerà. A Reds o el futbol flag, que és el germà petit del futbol americà, serà olímpic a Los Angeles 2028. Llavors això també és un pas molt important per al club i per a consolidar el club, no? I tenim que fer molta projecció, tenim que fer molta captació per continuar creixent.